Com veiem, aquesta festa ha tingut espai per les activitats esportives. Dins els actes de la festa de Cànoves s'ha organitzat també una mini-trail, una cursa de muntanya adaptada pels més petits. La prova consistia en un circuit per la vora del riu i ha permès als més petits descobrir aquest esport. Hi ha hagut dues modalitats tenint en compte l'edat dels participants i així d'aquesta manera també s'han escalfat motors per la Trail de Vallfornès, una prova que es disputarà el proper cap de setmana. Doncs mira, nosaltres la setmana que ve organitzem la Trail de Vallfornès, que és molt famosa que hi ha aquí a Cànoves, i com a dintre dels actes de la festa major organitzem una festa pels nens. No els hi donem un premi al primer, sinó que els hi fem que participin, que gaudeixin de la natura, que comencin un esport que molts dels pares ja practiquen i bueno, que aprenguin la competitivitat, però amb companyerisme.